L'objectiu principal és que els nanos s'ho passin bé. A sobre tenim l'opció de l'anglès, que practiqui una mica diferent vocabulari, diferents expressions en anglès. It's the house, okay? In the carpetit. It's a l'euro. Yes? It's the house. There are numbers, you see? Podeu veure els números? You see the numbers? Jo les valoro molt positivament perquè penso que aquí els nens doncs, realment aprenen l'anglès d'una forma molt més vivencial. Square. Square.